Bon dia a totes i tots. Constitueixo aquest claustre avui dia 18 de maig de 2023 per tal d'investir doctor honoris causa al professor Juan Manuel Lema i demano a la doctora Esther Zapater, secretària general d'aquesta universitat, i al doctor Juan Baeza, que a padrí del nou doctor, que els vagin a cercar. Es declara oberta la sessió. Dono la paraula a la secretària general, la doctora Esther Zapater, que girarà l'acte de nomenament del doctor honoris causa a favor del professor Juan Manuel Lema. Rector magnífic de la Universitat Autònoma de Barcelona, director de l'Escola d'Enginyeria, rectors i rectora, padrí del doctorand, síndica, professores i professors, deganes i degans, directores i directors, personal tècnic d'administració i serveis, alumnat, altres autoritats i membres de la comunitat universitària. És un honor, com a secretària general d'aquesta universitat, llegir l'acte de nomenament com a doctor honoris causa del senyor Juan Manuel Lema Rodicio, professor reconegut i científic eminent, enginyer químic, actual president de la Real Acadèmia Gallega de Ciències. A continuació, llegeixo el text de l'acord 21/2022 de 15 de març de Consell de Govern. Vista la petició formulada per la direcció de l'Escola d'Enginyeria i l'acord de la Junta Permanent de l'Escola de data 9 de juliol de 2021, pel qual se sol·licita al Consell de Govern el nomenament del senyor Juan Manuel Lema com a doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Atès que tant del currículum del candidat com de la documentació referent als seus mèrits i de les circumstàncies que concorren, queda acreditat amb escreix que la seva activitat en el camp de la docència i de la recerca el fan mereixedor d'obtenir la distinció de doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona. Atès que la normativa que regula el procediment per l'atorgament del títol de doctor honoris causa aprovada pel Consell de Govern en data 26 de maig de 2004 en el seu article 5.2 estableix tota una sèrie de pressupòsits i requisits a considerar pel Consell de Govern per poder atorgar aquesta màxima distinció i incorporar el candidat a la nostra comunitat. Atès que la proposta de l'Escola d'Enginyeria compleix amb els requisits exigits a la normativa abans esmentada. Per tot això, a la vista de les consideracions anteriors, a proposta de la Junta Permanent de l'Escola d'Enginyeria, el Consell de Govern adopta l'acord de nomenar el senyor Juan Manuel Lema Rodicio doctor honoris causa de la Universitat Autònoma de Barcelona, a Bellaterra, 15 de març de l'any 2022. Moltes gràcies. Dono la paraula al padrí, el doctor Juan Antonio Baeza. Gràcies, doctor.
Aquí, ara sí. Rector magnífic de la UAB, rectors i exrectors, vicerectors, degans, director d'escola, directors de departament, professors, investigadors i sobretot amics, a tots els assistents i als que ens poden seguir també per YouTube, per la connexió en línia. També un record pels que haguessin volgut venir però que no han pogut assistir. Bé, en primer lloc vull donar les gràcies per oferir-nos l'oportunitat de fer aquesta laudatio. Ens agradaria poder contextualitzar per què el Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental, el DECBA, va proposar el nomenament del professor Juan Lema com a doctor honoris causa per la UAB. Ho vam començar a parlar al març de 2021, després de veure com una persona tan relacionada amb nosaltres i que havia rebut el reconeixement Laurea ad Honorem de la Universitat Politècnica de Milà, fet que demostrava la seva rellevància internacional i de constatar que en aquell moment no hi havia rebut cap distinció honoris causa d'àmbit nacional. La idea va tenir una ràpida acollida al departament, la proposta va tenir el vistiplau de les autoritats acadèmiques, vam aprovar el Consell de Departament el 19 d'abril de 2021 per unanimitat, després es va ratificar la Junta d'Escola d'Enginyeria el juliol del 2021 i finalment es va aprovar el Consell de Govern, com hem vist, el 15 de març de 2022. S'ha de dir que amb el 100% de vots a favor, que tothom va estar d'acord en que la proposta era adequada. En cap de les instàncies on es va aprovar no va aparèixer cap comentari negatiu, que això és un punt molt positiu, que és un clar indicatiu del gran suport que tenia aquesta proposta i de l'impressionant conjunt de mèrits que el candidat tenia per ser nomenat el doctor honoris causa. El professor Lema és actualment catedràtic emèric d'Enginyeria Química a la Universitat de Santiago de Compostela, la USC. És president de la Real Acadèmia Galega de les Ciències des de 2019. També és director de CRETUS, que és Cross Research in Environmental Technologies. CRETUS es va crear el 2015 com una associació estratègica dins del programa de creació, reconeixement i estructuració de grups estratègics del sistema universitari de Galícia, finançat per la Junta de Galícia. I CRETUS està format per 8 grups de recerca de la USC. Actualment aplega 50 professors i 90 investigadors de diverses àrees de recerca. Té com a objectiu comú desenvolupar i avaluar tecnologies ambientals i sostenibles i cercar solucions que permetin minimitzar els impactes i els riscos tractant de recuperar els recursos mitjançant processos econòmicament, socialment i ambientalment sostenibles. Anem una mica a la vida de doctor Lema. Juan Manuel Lema Rodicio va néixer a Santiago de Compostela, Galícia, el 12 d'agost de 1949. Al si d'una família de classe mitjana, el seu pare Manuel, llicenciat en dret, gerent d'una empresa familiar, i la mare, Adelaida, com moltes altres dones valuoses de l'època, es va dedicar a la cura de la família i va abandonar la seva carrera de química. Es va casar amb Mariló Garabatos, biòloga i professora d'institut, i té dues filles, que avui tenim aquí, Marta, que va estudiar Enginyeria Química, i Iria, que va estudiar Comunicació Audiovisual. I quatre nets, Lluís, Òscar, Daniel i Martín, em sembla que tenim un. Sí? I va cursar estudis a la ensenyança i posteriorment batxillerat al Col·legi La Salle. Va iniciar la seva carrera acadèmica a la Universitat de Santiago de Compostela l'any 1966, estudiant química, el que en aquell moment és especialitat industrial. Es va llicenciar el 1971, va continuar estudis de doctorat de química sota la supervisió del professor Tojo, que va acabar el 1975. Durant aquest període va ser professor ajudant i una vegada doctorat, professor associat al Col·legi Universitari de Vigo. La relació del doctor Lema amb la professora Lema amb la UAB va començar com a professor adjunt al Departament d'Enginyeria Química, possiblement era Química Tècnica, no?, en aquell moment, a l'any 1976. Va continuar com a professor titular d'universitat al 1980 i com a director del Departament d'Enginyeria Química, de Química Tècnica també, entre 1981 i 1983. També va fer 4 estades de recerca a l'INRA, l'Illa França, i a INSA, Tolosa de Llenguadoc, França. Com a tret característic de l'UAB, el professor Lema va liderar, juntament amb el professor Carles Solà, l'aposta per la recerca en enginyeria ambiental i enginyeria biològica, que és el nostre departament, és la primera vegada que vam començar en aquests temes, i en aquells moments això va ser una aposta arriscada, ja que va ser el primer departament d'enginyeria química a Espanya amb aquesta especialització. Però finalment s'ha convertit en el segell característic de la nostra recerca. De fet, el nostre departament
Després de ser química tècnica, va ser enginyeria química i després, a l'any 2015, es va transformar en el Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental per donar visibilitat a aquesta recerca que es fa dintre del departament, que va més enllà de l'enginyeria química clàssica. I durant aquest període va contribuir de forma molt decisiva a la construcció de l'equip humà i les infraestructures que han permès al nostre departament arribar on es troba en aquest moment. Després de la seva etapa, el 1985, va tornar a la Universitat de Santiago, catedràtic d'Universitat, Departament d'Enginyeria Química, va fundar i liderar l'Environmental Biotechnology Group, el Biogrup, de l'USC, i a l'USC va ocupar càrrecs de director de departament, director de l'Escola d'Enginyeria del 2003 al 2012. També el podem destacar com a fundador i primer president de la Conferència de Degans i directors d'Enginyeria Química, la CODIC, del 2008 al 2012, de la qual actualment és president honorari. Clarament, ha realitzat sempre una gran labor per l'enginyeria química, com a promotor de la titulació i treballant pel reconeixement professional dels enginyers químics. La seva llista de premis i distincions és llarga, podem destacar els següents. L'any 1989, Premi Ingeniero Comerma, de l'Ajuntament del Ferrol. El 1993, European Prize A, IQS per For Industrial Enzymes, el 2004 Premi Babcock a la Innovació Tecnològica, el 2010 Medalla d'Or d'Enginyeria Química de la Universitat de Valladolid, 2011 Premi de la Fundació García Cabrerizo a la Innovació Científica, 2013 Insignia d'Or de la Universitat de Santiago, 2014 Reconeixement Internacional de la Fellow de International Water Association de l'aigua, 2015, doctor honoris causa per la Pontificia Universitat Catòlica de Valparaíso, Xile. 2016, acadèmic de la Real Acadèmia Galega de les Ciències. 2018, professor honorari de la Universitat de Queensland, Austràlia. El 2019, president de la Real Acadèmia Galega de les Ciències. El 2021, la Laurea Magistralis ad Honorem de la Universitat Politècnica de Milà. El 2021, el doctor honoris causa per la Universitat de Valladolid. I el 2022, el Distinguished Fellow de la International Water Association. Per tant, aquests reconeixements nacionals i internacionals deixen clar que el professor Lema és un referent en enginyeria ambiental i enginyeria biològica, amb una activitat molt remarcable en aquests camps, en els quals no només ha creat nou coneixement, sinó que ha estat capaç de guiar molts investigadors, que al seu torn s'han convertit en líders en la recerca en aquest camp. Només voldria comentar uns números clarificadors de l'abast de la seva tasca investigadora. Per exemple, ha dirigit 61 tesis doctorals i la majoria dels seus doctorants han tingut carreres acadèmiques i professionals destacades. En l'actualitat podem destacar que hi ha 11 catedràtics a Espanya, Mèxic, Xile i Colòmbia, 16 professors titulars a Espanya, Mèxic, Xile, Holanda, Unió dels Emirats Àrabs i Colòmbia. Hi ha investigadors en centres tecnològics, en FACO, AIMEN, AINIA, FEUGA, GIR, CETACUA, o responsables de recerca i desenvolupament en diverses empreses, com Repsol, Aviasa, Via Lactis, Viena i Inditex. Anant cap a l'obra científica, entrarem una mica més en detall la seva recerca. A inicis de la dècada dels anys 80 va iniciar la seva investigació en digestió anaeròbica a la UAB, juntament amb el recordat doctor Josep París. I no ha abandonat mai aquest tema de recerca, del qual ha esdevingut un referent internacional. La digestió anaeròbica, aquest tema, ha demostrat la seva utilitat per al tractament d'aigües residuals, especialment amb alt contingut de matèria orgànica, i la producció de biogàs a partir d'aquest tractament és un procés que pot esdevenir estratègic per la seva ajuda a la independència energètica. El professor Lema ha fet moltes aportacions, com per exemple l'estudi de reactor tipus USB, la modelització d'aquests processos, així com el tractament de compostos tòxics i recalcitrants que no són degradables amb altres tipus de tractaments. La seva experiència amb biomassa de tipus granular, com la de l'USB, també li ha permès treballar amb altres processos granulars que han sortit després, com l'innovador tractament Anamox per a l'eliminació de nitrogen, amb menys necessitat de matèria orgànica i oxigen que els processos de nitrificació-desnitrificació convencionals. Així mateix, entre els seus treballs, amb més impacte, destaca un article, Behavior of Pharmaceuticals, Cosmetics and Hormones in a Sewage Treatment Plant,
amb més de 1.100 citacions ISI, i aquest treball és una interessant aportació a l'estudi de la caracterització i tractament de microcontaminants a les aigües residuals, que són compostos, concentració molt reduïda, però que poden tenir un significant impacte negatiu. Ha treballat en noves línies de recerca situades a les fronteres del coneixement, com ara els bioproductes i els biocombustibles. També ha estat pioner en el tractament i la valorització dels residus i en la millora de la sostenibilitat dels processos, buscant productes i processos amb menor impacte ambiental. Per exemple, ha desenvolupat processos de producció d'àcids grassos volàtils i bioplàstics i ha estudiat el paper dels enzims en els processos de biodegradació explorant el concepte de biorefineria. És autor de 451 publicacions indexades a l'ISI Web of Science, H-Index, l'he mirat aquest matí, 68, i 17.215 citacions. Mirem en Scopus, H-Index 71, i més de 19.000 citacions. També va estar editor del llibre, aquest Innovative Wastewater Treatment and Resource Recovery Technologies, publicat per l'Aigua, i és autor de 26 capítols de llibre. Respecte a la seva participació en projectes competitius, ha format part de 71 projectes de recerca, 24 finançats per la Unió Europea, 34 per la Comissió Espanyola de Ciència i Tecnologia i 13 per la Junta de Galícia. També va ser coordinador de l'acció COST Concebre el tractament d'aigües residuals al 2020, o el Water 2020, famós, on va coordinar investigadors de 17 països i on va participar el nostre departament. També va coordinar la xarxa Novedar Consolider, amb 10 universitats espanyoles i una de neerlandesa, i la xarxa catalana gallega, Regata. Cal destacar ja que com a professor emèrit de la USC s'ha mantingut molt actiu. Entre els anys 2015 i 2020 va ser IP de 3 projectes europeus i 2 d'espanyols, així com director de 13 tesis doctorals. La seva relació amb la indústria també ha estat molt, molt rellevant, ja que ha intentat buscar sempre els problemes reals de les empreses i estar al seu costat per solucionar-los, intercanviar experiència i coneixement, perquè sigui per guanyar tant les empreses com la universitat. Ha dirigit 16 projectes de recerca rellevants amb empreses de tractament d'aigües residuals industrials i municipals i ha participat en 40 convenis amb empresa. Destaquem el seu primer projecte sobre digestió anaeròbica, que va ser l'empresa CIDA Hidroquímica quan treballava a la Universitat Autònoma. Ha aconseguit 20 patents, 9 de les quals són europees i 5 llicenciades en empreses. També ha estat cofundador de l'empresa ICODA, que treballa optimització en la digestió anaeròbica, i membre expert d'ONUDI, que és l'Organització de les Nacions Unides per al Desenvolupament Industrial, amb seu a Viena i amb l'àrea aquesta de tractament d'efluents industrials. I en total ha recaptat més de 17 milions d'euros per recerca. Per acabar aquest petit resum de la seva obra científica, volem esmentar que el 2020 va ser inclòs en el 2% d'investigadors de major impacte mundial en biotecnologia, que això ja és un gran mèrit, no? Però crec que és encara més important que cal remarcar que, 6 dels seus exdoctorants també es troben dintre d'aquest rànquing del 2%. Respecte a la relació amb l'UAB, la col·laboració entre el professor Lema i el DEP ha estat molt fructífera, ha participat en projectes, ha fet intercanvi d'estades de recerca d'investigadors, jo mateix vaig estar l'any 2000, l'estiu del 2000, han elaborat publicacions conjuntes entre els grups de recerca, han estat membres de nombrosos tribunals en tesis doctorals i han donat visibilitat a la recerca en enginyeria ambiental i biològica de la Universitat Autònoma i de la Universitat de Santiago. Al maig de 2019, quan es va retirar, va fer una estada a la UAB, en la qual va poder aconsellar molts investigadors del DECBA i van poder gaudir de les seves lliçons magistrals sobre enginyeria química. Producció d'amoni, no? El procés Haber. Sí. També hem de destacar que el juliol de 2021 va participar en el lliurament de la medalla d'honor de la xarxa Vives d'Universitats, el seu gran amic, el professor Carles Solà, cofundador del Departament d'Enginyeria Química, exprofessor del DECBA i exrector de la UAB, i de qui va fer la laudatio. Aquest nomenament és, per tant, el reconeixement d'aquesta col·laboració, de la recerca desenvolupada durant tota la seva llarga carrera investigadora i docent, i de la deferència i sensibilitat que sempre ha tingut per la nostra universitat. Per acabar, sobre Juan Lema com a persona, cal dir que tota aquesta activitat l'ha realitzada d'una forma molt col·laborativa.
Tenim com a testimonis molts professors d'altres departaments de la UAB, no només del nostre departament, quan formava part, i el seu caràcter sempre ha estat empàtic, cordial, molt predisposat a ajudar a la mesura de les seves possibilitats i proactiu a la creació de grups, centres de recerca, xarxes internacionals, etc. Un dinamitzador, no?, que diríem ara. Només podem tenir bones paraules per la persona i per la figura que representa per l'enginyeria ambiental, l'enginyeria biològica i l'enginyeria química com a disciplina a tot l'Estat. Esperem que amb aquest escrit haguem estat capaços de descriure i fer-vos arribar la dimensió científica i humana del professor Lema, a qui avui proposem com a doctor honoris causa, i per al nostre departament d'enginyeria química, biològica i ambiental i per a l'Escola d'Enginyeria, és, sens dubte, un gran honor la seva incorporació al claustre de la nostra universitat. És per tot això que tinc el plaer, l'honor i el privilegi de demanar al rector magnífic de la Universitat Autònoma de Barcelona que s'atorgui el grau de doctor honoris causa al professor Juan Manuel Lema Rodicio. Heu estat designat doctor honoris causa pel Consell de Govern de la Universitat Autònoma de Barcelona i com a símbol us lliuraré un diploma i la medalla d'honor honoris causa, de doctor honoris causa. Us admeto i us incorporo al claustre del professorat de la Universitat Autònoma de Barcelona. Dono la paraula al doctor Juan Manuel Lema, que farà el seu discurs d'incorporació a la comunitat universitària. Quan vulgui, doctor. Bueno, estic una mica emocionat, realment. Senyor rector, senyora secretària general, senyor director de l'Escola d'Enginyeria, voldria en primer lloc agrair molt sincerament als professors del Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental de la UAB per haver proposat la meva candidatura, al professor Juan Baeza, la seva tan afectuosa laudatio, i al Consell de Govern, un agraïment molt especial al rector Javier Lafuente per haver aprovat el meu nomenament com a doctor honoris causa. Jo crec que és el primer del departament i d'aquesta tan estimada universitat. Crec que tots sou conscients de què això representa emocionalment per a mi. La UAB és la universitat on he crescut, la que més ha influït en la meva vida professional i potser també personal, juntament amb la meva estimada Universitat de Santiago de Compostela. Són les universitats que més m'han donat i a les quals he intentat aportar tot el que he pogut. Moltes gràcies per vostra presència en aquest acte tan entranyable, rector Solà, rectora Arboix, rector Pascual, vicerrector de la Universitat de Santiago de Compostela, autoritats, estimada família, estimats companys de l'UAB i de les universitats de Barcelona, Girona, Politècnica de Catalunya, Ramon Llull, Rovira i Virgili, Valladolid i Vic. Estimats amics que heu volgut acompanyar-me avui personalment o mitjançant la transmissió telemàtica, sóc feliç i una mica emocionat en companyia vostra.
La meva arribada a Barcelona l'any 1976 fou fruit d'una casualitat i potser d'una inconsciència juvenil. Però com diria el gran poeta Joan Maragall, totes les coses del món són filles o netes de l'atzar. Aquell any, el professor Manuel Bao es traslladava des de l'UAB a la Universitat de Santiago de Compostela i em va oferir un intercanvi, per qual ell, a més de la seva docència a l'Escola d'Enginyeria Industrial de Vigo, assumiria la meva al col·legi universitari i jo m'incorporaria a l'UAB durant un curs. Així de senzill. Em va fer l'oferta a principis de setembre i la vaig acceptar immediatament, de manera que a la segona quinzena de setembre ja m'havia incorporat a la meva nova universitat. Un procediment, diria que original, un procediment que avui seria completament inviable. I deia fruit d'una inconsciència juvenil perquè assumia una responsabilitat enorme, ni més ni menys que fer-me càrrec d'un departament que feia poc que s'havia creat, i amb l'ajuda dels joves licenciats Albert Armengol, Luisa Girondo, gràcies Luisa, Rosa Maria Bastida, de la docència de Química Tècnica de tercer i de totes les matèries de l'especialitat industrial, 3 a 4 curs, una d'elles impartida per Albert Armengol, 6 a 5è, la de projectes, impartida per Miquel Rigola, gràcies Miquel, amb uns 80 alumnes a tercer i una dotzena a cadascun dels dos cursos de l'especialitat. Avui això sembla increïble. El Departament de Química Tècnica s'havia creat l'any anterior conjuntament als departaments de Química Inorgànica i de Química Analítica com a escissió del Departament de Química. Això sí, neix sense cap infraestructura, sense plantilla i amb un deute heredat. El repte era tan important que la secció de Química va plantejar a la primera reunió a la que vaig assistir el mes d'octubre de 1977 la supressió de l'especialitat industrial i, per descomptat, del departament. Probablement era el més raonable, però que amb il·lusió i novament amb la meva innata inconsciència vaig plantar cara a la proposta. I amb el suport del professor Heribert Barrera, que gaudia d'un enorme prestigi, del cap de la secció, el professor Josep Font, i dels pocs alumnes de l'especialitat, entre ells Glòria Caminal, que està aquí, gràcies Glòria, se'ns va concedir una moratòria i vam aconseguir alhora la dotació d'una plaça de professor associat per impartir la matèria de projectes que ocuparia Miguel Rigola, Miquel, gràcies, director d'una enginyeria internacional que amb els anys s'integraria com a professor de la Universitat de Girona. A l'Autònoma vaig descobrir que podia contribuir amb les meves opinions i iniciatives a anar creant aquella nova universitat més lliure, més democràtica i més professional que tots anhelaven. Ens trobàvem en plena transició política i això es reflectia també i sobretot a la universitat. I en aquest camí l'Autònoma era una avançada al seu temps. Després del manifest de Bellaterra de 1975, primer document que reivindica una universitat autònoma, democràtica i socialment responsable, i de l'elecció del primer rector democràtic, el professor Josep Laporta, el camp de cultiu estava sembrat, amb tota la desenvoltura d'una estructura molt jove, de menys de 10 anys, s'anava fent camí. He de dir que des del principi em vaig sentir sempre molt ben acollit tant pels acadèmics, el degà Ramon Pascual, gràcies Ramon, i els professors Josep Font, Marcial Moreno, Francesc Sánchez, gràcies Paco, Hortensi Turriaga, Jordi Bartrolí, Salvador Alegret, Marcel Blanco, Pilar González, Heribert Barrera, Walter Gaete, Josep Maria Costa, Pere Molera, Claudi Cuchillo i una llarga llista de companyes i companys. I també pel personal d'administració i la cap de negociat, Àngela Riu, la secretària del deganat, Lima Cortines, i el cap de conserges, Amable Jacob. A meitat de l'any 1977 té lloc el concurs d'accés a la càtedra de Química Tècnica que aconsegueix el professor Carles Solà i Ferrando. Prèviament a la seva incorporació fa una primera visita al departament el mes de maig. L'impacte va ser definitiu. Immediatament em vaig adonar que si em quedés a l'Autònoma la meva vida experimentaria un gran canvi. Li he d'agrair al Carles l'enorme confiança que va depositar en mi en aquell moment. Ell hauria pogut formar perfectament el seu equip de treball amb personal de confiança de la Universitat de València, d'on ell procedia.
però no, va insistir en que l'acompanyés en una gran aventura i he de dir que em vaig deixar convèncer fàcilment. Va començar una nova etapa amb molta feina i molt de compromís. Una etapa en què en primer lloc va caldre aconseguir la confiança de la secció per consolidar el departament. Alhora resultava vital atraure excel·lents estudiants per a l'especialitat, que al seu moment serien la base del desenvolupament natural del departament. I no dic molts, sinó excel·lents. L'assignatura de Química Tècnica de tercer era realment completa i, sota una visió actual, molt exigent. No regalaven res. Oferíem oportunitats i il·lusió. Era el primer contacte amb un tipus de matèria molt diferent que havíem vist fins a aquell moment, a la carrera, que, a més, havia de tenir un objectiu concret, atès que la major part dels estudiants no tornarien a tenir aquest tipus de formació als cursos posteriors. Vam publicar unes notes de classe que tenien com a objectiu facilitar l'assimilació de l'enorme varietat de conceptes que s'abordaven en l'assignatura. Si ho mirem avui, aclapar una miqueta la seva ambició, balanços de matèria i energia, introducció als fenòmens de transport i l'estudi de destil·lació com a exemple d'una operació unitària. Les notes van tenir molt d'èxit i van ser també utilitzades com a llibre de referència a les universitats de València, Alacant i a les Illes Balears. Les notes van servir com a base pel primer llibre d'enginyeria química escrit en català que es va editar posteriorment. L'estratègia va funcionar molt bé. Durant els primers anys vam tenir una mitjana de 10 alumnes, molt bons per curs en les matèries de l'especialitat. Tot un luxe. El fet de que els professors tinguessin en edat una edat no excessivament diferent a la dels alumnes, l'orla no és massa elegant, i la mida tan reduïda dels grups va permetre una relació molt directa, una formació molt dirigida i jo diria que molt amigable. Els resultats eren excel·lents, pocs alumnes, promotivats, però motivats, brillants i ben atesos. Jo no sé si es ve, si es veu a la última foto, la del rector. Però es pot veure que la diferència d'edats no era massa gran. Avui en dia les orles són una mica més elegants. Al final de la dècada dels 70 va ser prodigiós. No només vam recuperar la llibertat, els drets, la història, la llengua, sinó també la capacitat d'inventar-nos. No n'hi havia normes validades, no havia experiència en aquest nou marc. I més a la UAB, una universitat pionera, amb ganes de trencar molles. Van inventar normes, estructures, comportaments. Es permetia, per exemple, poder contractar directament a un exiliat xilè, a un recent titulat de la Universitat de Barcelona, gràcies Josep, i per què no, a un microbiòleg, l'estimat Carles Casas, en un departament de Química Tècnica. És sorprendent que actualment, en un estatus extraordinàriament superior, el sistema sigui tan rígid que no faciliti experiments il·lusionants per abordar nous camins. Aquest clima va també fer possible un pacte amb els departaments de la secció de Química. Va permetre un desenvolupament de la plantilla de professorat de manera que només en 7 anys es van incorporar fins a 13 professors nous com a nucli del nou departament. Jo els anomeno el Dream Team. També el rector i la major part dels companys que estan aquí. Glòria, tots. Amb Carles vam establir infinites complicitats i sempre, sota el seu lideratge, intentaven anar traçant les línies mestres i anar desenvolupant el departament. El model organitzatiu era molt participatiu i totes les decisions importants es prenien pel conjunt dels professors, la majoria dels quals encara realitzaven la tesi doctoral. Això sí, els temes importants els discutíem ell i jo prèviament els caps de setmana mentre practicaven jogging per la serra de Collserola i apreciaven el pas de les estacions. Ja floreixen les roselles, ja creix el blat, ja surten a passejar els cargols.
Permitim-me que faci ara un incís per parlar de temes més personals. Com deia, en setembre de l'any 1976 vam arribar a la meva dona, la Mariló, i la meva filla Marta, a Catalunya. I ens van establir a Sant Cugat, una vila aleshores d'uns 25.000 habitants, molt familiar i molt propera a la universitat. L'integració va ser prou ràpida. A Sant Cugat va néixer la nostra filla Íria, fet que va augmentar més, si és possible, la nostra relació amb aquell poble acollidor i dinàmic, que estava creixent ràpidament. Entre altres coses, per la incorporació de famílies joves que tenien relació amb l'UAB. Es respirava un clima similar al que és descrit per la universitat. Nous paradigmes, nous conceptes, canvis rapidíssims, una sensació d'entusiasme i ànsies de llibertat com no havien viscut fins aleshores. Com a exemple ben significatiu, el novembre de 1976 vam assistir a la primera festa de tardor, a dia d'avui molt consolidada, amb propostes trencadores que avui resultarien habituals, però que no ho eren en aquell moment. Aquell moment era molt propici per establir les nostres relacions, però el que realment les va potenciar va ser un altre factor que també va marcar el rumb de nostra família: l'admissió de les nostres filles Marta i Íria a l'escola Bressol de l'UAB. La GESPA era un centre educatiu d'avantguarda, amb mestres completament compromeses i que aplicaven procediments orientats a la formació més que a la informació. Un luxe. La tan estimada GESPA es va obrir pas a noves amistats que van ser el nucli germinal de la nostra gran família santcugatenca, la Colla de l'Olla. Per mediació de les nostres filles i fills, vam anar teixint ràpidament llaços d'amistat que es van anar enfortint a través de convivències, a festes d'aniversari, festivals, excursions, estades a cases de colònies. Aquest any hem celebrat el 41è aniversari de la Colla. Excepcional. Amb la Colla hem après a conèixer i estimar Catalunya, a endinsar-nos en les seves tradicions i costums, a integrar-nos en un estil de vida. Gràcies, amics, per tants anys d'amistat i de generositat. De tot això, crec que queda ben clar l'impacte integral que va suposar per la nostra família la nostra relació amb l'UAB i per això l'enorme respecte, admiració i afecte amb què la considerem. El 1979, els integrants del Departament de Química Tècnica, mitja dotzena de professors entre 25 i poc més de 30 anys, es van reunir per prendre una decisió que condicionaria no tan sols l'evolució del departament, sinó també el rumb de les nostres vides. Segons l'encertada anàlisi de Carles Solà, a l'entorn de Barcelona existia, a l'àmbit de l'enginyeria química, una oferta qualitativa i quantitativa poderosa a la Universitat de Barcelona, la Politècnica de Catalunya i a l'IQS, amb uns camps de treball ben establerts i amb unes relacions socials i industrials sòlides. Marquem la diferència, va ser el missatge. I la resposta a aquesta decisió va ser abordar un camp emergent, cosa que representava per a nosaltres poc més que unes paraules, una intuïció amb molt poc de coneixement i experiència. Biotechnology era en aquells moments portada a les revistes d'enginyeria química i ens van dir per què no. Decisió arriscada, presa per uns joves probablement poc reflexius, però amb una voluntat d'avançar i crear un projecte col·lectiu il·lusionant. Potser una utopia. Probablement, però com diria el meu admirat Joan Manuel Serrat, sense utopia la vida seria un assaig per a la mort. Com tot projecte ambiciós requeria planificació, esforç i estratègia. La primera decisió important: ens havien de formar en un nou camp del qual n'érem neòfits. Amb aquell objectiu vam establir dues línies de treball, una d'externa per buscar models i aliats i altra d'interna. En aquest cas, el procediment va ser novament original. Rebíem classes setmanals de nosaltres mateixos. Ens van repartir el temari en grups i, de nou, amb un gran desenvergonyiment, però també amb una gran humilitat, ens van posar a estudiar i a compartir els nostres coneixements recentment adquirits. Es pot veure l'examen que havia per cada tema. No era només assistir, no. Calia fer l'examen.
i nosaltres mateixos, als estudiants de doctorat, donaven les classes als, al catedràtic, als, als professors. Increïble. Aprofitant totes les oportunitats que s'anaven oferint, van buscar el suport de la recient creada Associació Hispano-Francesa de Cooperació Científica i Tècnica. Aquí en aquesta universitat estava liderada per Madame Briançot. No és casualitat que els nostres primers mentors i després col·laboradors fossin grups francesos, destacant el de Gérard Gomà i Pierre Monsant, de l'INSA de Tolosa, i Guillaume Bagnac i René Moleta, de la Ràdio Lille. Molts de nosaltres vam tenir el privilegi de ser acollits als seus laboratoris, fet que ens va permetre avançar més ràpidament tant a nivell formatiu com d'integració internacional. Però, com deia, calia aprofitar totes les oportunitats i el modest però eficaç programa de l'Institut de Ciències de l'Educació de la UAB es va permetre organitzar uns cursos de gran nivell i ampliar la nostra xarxa de contactes. A més dels ja esmentats, en aquests primers anys vam tenir el suport, entre altres, d'Alberto Rocci, Rodolfo Soncini Cese, Emer Coleran, Jack Nix, Van Belsen. Ens van visitar, ens van donar suport i ens van ajudar a la nostra incipient integració internacional. Una integració que, des del primer moment, consideràvem completament prioritària. Si bé la Comissió Assessora per a la Investigació Científica i Tècnica, CAICIT, havia estat creada als anys 1960 per promoure la investigació, fins a principis dels 80 tenia un funcionament molt opac, amb procediments d'avaluació de propostes que premiaven els grups més influents al Ministeri. El finançament de la investigació era extraordinàriament difícil d'aconseguir per a grups que, com el nostre, començaven el camí. Vam tenir l'encert de contactar amb la Fundació Francisca Maria de Roviralta, que amb els anys es va permetre adquirir una infraestructura científica, espectrofotòmetres, cromatògrafs de líquids i gasos, un BACS PDP-11, imprescindibles pels nostres treballs. El fet d'haver aconseguit que empreses com SIDA Hidroquímica, Catalana de Gas o Laboratori Sadroer i institucions com la Diputació de Barcelona, Servei de Medi Ambient o Junta de Sanejament creguessin en els nostres projectes va ser un factor decisiu. En una altra ordre, van aconseguir també un contracte amb l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que va confiar en nosaltres per fer un seguiment de la qualitat ambiental de l'aigua a les bases on abocaven, una activitat poc gratificant científicament, però de gran interès econòmic per a nosaltres. Qualsevol ingrés era molt necessari. Gràcies, Ramiro Castanyó. L'any 1985, Teresa Vicent i Huguet va presentar la primera tesi dirigida per mi amb financiament completament empresarial, com la major part de les tesis d'aquest període. No va ser fins a l'any 1983 quan la CAICIT va començar a funcionar d'una manera més transparent que vam aconseguir el finançament dels nostres primers projectes. El disseny inicial del pla de recerca contemplava, dins del camp de l'enginyeria bioquímica, dues línies genèriques, una de producció centrada en l'obtenció de biocombustibles a partir de material lignocel·lulòsics i una altra ambiental, orientada a la digestió anaeròbia aplicada al tractament de corrents residuals. La crisi del petroli del 1973 va servir com una crida d'atenció a l'ús de la biomassa renovable com a possible reemplaçament de combustibles i productes químics pel petroli. En 1978 es celebra el First Symposium on Biotechnology for Fuel and Chemicals en Low Ridge National Laboratory, organitzats pel professor Charles Scott. Fou el primer congrés centrat exclusivament, estem parlant de 1978, el primer congrés centrat exclusivament a la conversió biològica de matèries renovables. El simposi celebra aquest any l'edició número 45 i ha estat, i encara és, un motor de gran importància per a l'anàlisi i la promoció de tecnologies de producció de biocombustibles. L'interès per l'aprofitament de la biomassa com a recurs d'energia o productes químics ha estat fomentat molt intensament per la Comissió Europea en aquest mateix període. Una de les mesures més actives ha estat la promoció, des del 1980, de l'European Biomass Conference, celebrada anual o bienalment. Aquesta sèrie de conferències, que aquest any celebra la 31è edició, ha servit de plataforma de contacte científic i tecnològic dels investigadors i tecnòlegs europeus, una línia de connexió directa amb les administracions públiques.
És també en aquestes conferències on es promou l'interès per la conversió anaeròbia de residus orgànics en biogàs, un recurs renovable que fins a aquell moment havia estat produït gairebé amb exclusivitat a les plantes de tractament d'aigües residuals urbanes. En realitat, fins a aquell moment, el tema energètic associat a aquesta operació no tenia cap interès, atès als baixos preus de l'energia. El primer simposi mundial sobre digestió anaeròbia va tenir lloc en setembre de 1979 a Cardiff, United Kingdom, Regne Unit, on es van reunir uns 100 experts de 30 països. Vaig tenir l'enorme privilegi d'organitzar el juny del 2013 a Santiago de Compostela la CETIN World Conference on Anaerobic Digestion amb una participació que va superar els 800 delegats de més de 70 països on l'esquema integrador ciència-tecnologia va continuar mantenint l'estructura inicial. Amb els anys resulta sorprenent la nostra ambició i visió a l'hora de seleccionar des d'un inici dos temes que eren en aquell moment emergents a l'àmbit internacional i que al llarg dels anys han tingut tant de desenvolupament. Avui en dia, amb versions renovades i noves propostes, són temes de gran actualitat, interès científic, tecnològic, social i econòmic. A la taula es presenten els temes de les tesis doctorals elaborades al departament a la dècada dels 80, que resulten completament significatius dels nostres interessos de recerca en aquesta època. En revisar-la m'han sorgit una sèrie de reflexions que m'agradaria compartir. La primera és l'amplitud de temes, encara centrats en les dues línies mestres, indicatiu de la nostra curiositat i de la nostra decisió d'avançar ràpid malgrat la manca de recursos i de tradició en el tema. Un altre cop, una mostra d'una certa inconsciència o una prova de nostra confiança? S'observa també l'interès pels aspectes bàsics, microbiologia cinètica i tecnològics, reactors, sistemes de separació, sota una visió holística. En aquest sentit, és interessant destacar l'orientació de la investigació per avançar en solucions tenint en compte que almenys la meitat de les tesis es van desenvolupar a prova pilot o real. Això connecta també amb els aspectes financers ja comentats anteriorment, atès que una bona part de les tesis van ser financiades per empreses, un aspecte que avui en dia resulta sorprenent. Val la pena destacar que els terminis de realització de les tesis va ser de 4 anys, cosa que resulta molt meritoria, ja que la major part van ser realitzades per doctorants que estaven impartint una intensa activitat docent. Això només va ser possible per l'enorme entusiasme desplegat i pel talent dels nostres doctorandes i doctorants. Un darrer punt que voldria destacar és la política de cessió i assumpció de responsabilitats. Veient, les tres incursions van ser dirigides o codirigides per doctors formats al departament. Veient que ràpidament els recent doctorats assumeixen tasques de direcció, tasques de lideratge, de direcció o codirecció de les tesis, mèrit que també és atribuïble als professors més sèniors, Carles Solà, Carles Casas i jo mateix, que fomentaven el creixement personal i professional dels nostres doctorats. L'aposta va ser valenta, arriscada i, en vista dels resultats, molt afortunada. El departament estava preparat anímicament per al gran impuls que rebria la investigació a la dècada dels 1980. S'estava gestant el Pla Nacional d'Investigació, que seria aprovat en 1988, tot i que prèviament es van llançar unes iniciatives destinades a crear impacte i, jo diria, assajar el model. Entre elles, el 1985 s'aprova el Pla Mobilitzador de Biotecnologia, que va suposar un impuls definitiu pel departament, perquè era l'única a Espanya amb una orientació cap a l'enginyeria bioquímica. Les excel·lents relacions, per altra banda, entre Carles Solà i Armand Albert, que liderava l'iniciativa, van facilitar molt la implantació. Va ser una oportunitat única i molt ben aprofitada per a consolidar la posició del departament també a l'àmbit internacional. Avui, el Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental, que el 2015 va adoptar aquesta denominació molt encertadament, està format per una trentena d'entusiastes professors que dirigeixen 5 línies de treball
en què participen més de 100 investigadors. 5 línies que deriven directament de la concepció inicial, encara que, lògicament, amb diferents formulacions i reptes, que inclouen els aspectes tecnològics per al tractament i recuperació d'aigües, sòls i residus, el desenvolupament de bioprocessos per a la indústria química, farmacèutica i de biomedicina, així com importants accions a l'àrea de gestió ambiental. Apareixen, per tant, noves paraules com cultius cel·lulars, ecologia industrial, agricultura urbana, enginyeria metabòlica o biologia sintètica. En resum, el desenvolupament de processos biotecnològics continua sent el gran senyal d'identitat del departament. El departament, amb una integració internacional rellevant, realitza investigacions d'impacte, lidera projectes nacionals i internacionals i pot presumir d'un gran índex d'impacte H de 150. Ha mantingut l'interès per combinar l'estudi d'aspectes més bàsics amb la transferència de tecnologia, comptant amb elements tan valuosos com la planta pilot de fermentació, plantes pilots d'enginyeria ambiental i la planta pilot Melissa de l'Agència Espacial Europea. Cal destacar també la generació d'empreses spin-off sorgides directament del coneixement i de les iniciatives dels professors. En conjunt, un resultat brillant, així que els felicito individual i col·lectivament. Em trobo molt feliç d'aquest gran èxit. Les expectatives al departament eren extraordinàries i la vida personal i familiar senzillament feliç. I en això sorgeix potser l'última oportunitat de tornar a la meva universitat d'origen, atès que era l'última plaça on es possibilitava una certa mobilitat. Les convocatòries següents es regirien per la nova llei que, sobretot, era prioritari formar part de la pròpia plantilla. I em vaig decidir a intentar-ho per raons principalment familiars, ja que volíem gaudir i donar suport als nostres pares, que ja havien entrat en una etapa avançada de la vida. Però també, i permetiu-me la immodèstia, per poder contribuir al desenvolupament de Galícia i de la seva universitat. Em trobo, al tornar l'any 1985 a la Universitat de Santiago de Compostela, un departament amb una estructura i un funcionament molt tradicionals, amb línies de treball clàssics d'enginyeria química i sense tradició de recerca a l'àrea de bioprocessos. En realitat, jo pretenia, en la mesura que fos possible, reproduir en un altre ambient i sota altres circumstàncies ben diferents el que ja havia après i viscut a Bellaterra. I també llanço dues línies de treball, una al camp de fermentació i tractament enzimàtics i una altra a l'àrea de bioprocessos ambientals amb una molt estreta col·laboració amb Maria José Núñez i Ramon Méndez Pampín. Moncho, gràcies. D'alguna manera, la història es repeteix. Ara, amb més experiència, hi vam aconseguir finançament d'empreses i de l'administració prèviament a l'aprovació dels nostres primers projectes del Pla Nacional i posteriorment europeus. Vam crear així el Grup de Biotecnologia Ambiental i Bioprocessos, Biogrup, amb uns principis de funcionament molt similars als que jo havia experimentat i amb uns valors que servissin de base per una convivència duradora i satisfactòria. Corresponsabilitat, il·lusió, desenvolupament personal i ambició científica. De mica en mica vam anar donant forma al projecte ajudant-nos de noves eines d'organització, formulant i aplicant un pla estratègic i tallers variats per al desenvolupament de capacitats personals. Pretenien crear un grup on tots se sentissin líders en el seu treball, on la paraula clau fos cooperació i on el tema fos un grup diversos equips, intentant encaixar cadascun dels membres en els àmbits de les seves millors capacitats i competències. Avui el grup, dirigit pel professor Gumbercindo Feijó, gràcies, Cinto, està format per 15 professors, 5 tècnics i uns 50 investigadors il·lusionats i compromesos. Un grup on s'han format més de 120 doctorants que avui tenen llocs de responsabilitat a 21 universitats i a centres de recerca i empreses de 11 països, a l'Amèrica del Nord, Àsia, Europa i Llatinoamèrica. Em sento molt orgullós que sis dels meus doctorants, dos d'ells Maite Moreira i Cindo Feijó, Maite, aquí presents, figuren entre els científics més influents a nivell mundial, inclosos a la llista de la Universitat de Stanford. Biogrup
ha mantingut, igual que el grup de Bellaterra, una doble preocupació per avançar el coneixement i per cercar solucions reals a problemes reals. Ha desenvolupat 25 patentes espanyoles, europees o internacionals, diverses de les quals estan llicenciades a empreses i en explotació comercial. La paraula planta pilot també forma part del nostre diccionari. Biogrup és la columna principal de Cretus, dirigit actualment per la professora Maite Moreira, una organització interdisciplinària que constitueix un dels 5 centres singulars de la Universitat de Santiago de Compostela, amb 40 investigadors que desenvolupen una gran activitat investigadora i que publiquen un article a revistes internacionals cada dia laborable de l'any, que presenten una tesi doctoral cada dues setmanes i que aconsegueixen un finançament anual de més de 3,5 milions d'euros en projectes espanyols i europeus amb relació ben establertes amb empreses. Tal com he indicat abans, l'enginyeria bioquímica neix d'una necessitat concreta i de mica en mica es va desenvolupant la seva pròpia personalitat, sempre sota els principis de les eines bàsiques de l'enginyeria química, aplicades a problemes amb característiques pròpies. Alhora, els reactors bioquímics són concebuts per processos i amb cinètiques més lents, amb menors exigències en transferència d'energia, però amb limitacions específiques originades per les peculiaritats de les reaccions biològiques, com per exemple el seu caràcter autocatalític i les limitacions a causa dels fenòmens d'inhibició per producte o substrat que resulten inèdits en el cas de reaccions químiques. La selectivitat també és una paraula clau, ja que petites alteracions en les condicions operatives modifiquen l'espectre dels productes obtinguts. A la dècada dels 1970 es publiquen diverses obres que causen un gran impacte. El llibre d'Aiba i especialment el de Baile i Olis doten d'un cos de doctrina específica a l'enginyeria bioquímica, incorporant de manera molt notable els aspectes biològics en què s'haurien de basar els processos. S'integra conceptualment en una sola obra, la bioquímica, amb la microbiologia, la genètica, l'enginyeria química, oferint un llenguatge comú i, sobretot, una orientació a productes i processos. Em sento molt orgullós i agraït als meus companys de l'UAB per haver pogut col·laborar com a autor de dos capítols del llibre Enginyeria Bioquímica, juntament amb altres 9 companys del departament, una obra amb orientació docent que ha tingut una molt bona acollida a les universitats. És natural que, partint d'una formació d'enginyeria química, especialment a les primeres etapes, les nostres preguntes clau fossin dues. Quant i a quina velocitat? Preguntes relacionades amb el rendiment i la cinètica dels processos, òbviament, sempre tenint present la nostra gran eina dels balanços de matèria. Es proposen nous sistemes per incrementar la densitat celular, com la immobilització, la granulació anaeròbia i aeròbia de bacteris, llevats i fongs. S'assagen sistemes de retenció mitjançant membranes. S'experimenta la modificació de la hidrodinàmica mitjançant la introducció d'un flux polsant. I s'exploren nous processos en base al descobriment de noves rutes de consorcis microbianes, com l'acumulació de PHB i la desnitrificació autòtrofa o mitjançant metà. S'avaluen nous tipus de reactors, amb l'objectiu d'assolir els millors rendiments i al menor temps possible. A més, s'analitzen en detall la influència de les condicions operatives i es plantegen estratègies de control avançat. Els assaigs es realitzen a escala de laboratori, que permetin una major versatilitat. En aquells casos que s'ha vist l'interès del procés, es va fer l'escalat a nivell planta pilot, en l'ordre d'un metre cúbic, la qual cosa ha permès conèixer amb més detall les dificultats d'operació i, en alguns casos, avaluar els efectes hidrodinàmics difícils d'observar a escala laboratori. Hem tingut la gran fortuna d'haver aconseguit que diversos dels processos desenvolupats a escala laboratori o pilot hagin estat finalment la base de processos industrials. Entre ells cal destacar l'equip de tractament d'aigües residuals d'Aproalfa, com resultat de la tesi de Teresa Vicent, o el digestor de purins, fruit dels treballs de Margarita Camprubí. Margarita?
O, i de Núria Bonastre. Núria. Sota la direcció del recordat Josep París, i que s'han dissenyat i construït per Sida Hidroquímica sota la direcció de Joan Canals. Joan, gràcies. Per respondre a la pregunta qui, no es disposaven de sistemes prou eficients i ràpids. En el millor dels casos es podia obtenir alguna informació mitjançant la microscopia electrònica de rastreig, però que en realitat era més aviat un element decoratiu, no tenia cap importància pràctica. No obstant això, especialment en els sistemes basats en cultius mixtos, s'obté una informació indirecta sobre l'eficiència i l'eficàcia mitjançant conceptes com l'activitat específica, sense entrar a analitzar en detall com s'assoleix. L'aplicació de metodologies com la citometria de flux va permetre anar a conèixer l'evolució de les característiques dels microorganismes i comprendre millor la modificació temporal de les respostes. Però el gran salt es produeix després del desenvolupament de les tècniques de seqüenciació d'ADN i ARN, especialment quan s'aconsegueix fer proves a preus molt competitius. L'estudi de l'ecologia microbiana ara té una eina potent que permet interpretar les dinàmiques de cultius mixtos. La resposta obtinguda no és només útil per satisfacer una curiositat, sinó que pot tenir repercussions directes sobre els objectius a assolir. I queda una important pregunta per contestar. Per què? Per què tenen lloc aquestes transformacions? La resposta a aquesta pregunta tan complexa i important requereix un molt millor coneixement de la biologia. En aquesta línia ha tingut una notable repercussió l'estudi de les complexes cadenes de reaccions bioquímiques mitjançant l'enginyeria metabòlica, que té com a objectiu l'optimització dels processos genètics i reguladors per incentivar la producció dels compostos desitjats. El concepte de cometabolisme, aplicat a la biotransformació de compostos a escales de concentració tan baixes com nanograms per litre, pot ajudar a comprendre millor els processos i a trobar solucions per incrementar l'eficàcia d'eliminació de micro i nanocontaminants en aigües residuals. També resulta d'interès l'aplicació conjunta de conceptes bàsics d'enginyeria química com la termodinàmica i l'equilibri termodinàmic, com la cinètica i l'equilibri termodinàmic, per explicar per què alguns processos de biotransformació transcorren amb rendiments limitats, sense arribar a bioconversions completes, fins i tot amb temps d'operació molt llargs. Considerant una aproximació termodinàmica als processos biològics, el grup hem desenvolupat una metodologia per al modelatge metabòlic de processos fermentatius per cultius mixts, mitjançant el qual es pretén comprendre la dinàmica microbiana i com els factors ambientals poden modificar la selectivitat dels processos. El principi es basa en assumir que els processos que generen més energia en forma d'ATP seran predominants. La metodologia s'ha aplicat amb èxit per predir rendiments de processos anaeròbics per cultius mixts o la producció d'àcids grassos volàtils a partir d'hidrats de carboni i proteïnes. D'altra banda, el desenvolupament de tècniques òmiques, en particular de la proteòmica, permet també donar respostes encertades al comportament de microorganismes o de cultius mixts. Així, per exemple, hem pogut comprendre millor la biotransformació de l'antibiòtic sulfametoxazol en un cultiu mixt gràcies a la identificació d'alguns enzims clau i d'aclarir per què un únic microorganisme no és capaç de completar la seva mineralització en no tenir la maquinària enzimàtica suficient. També hem descobert la necessitat de ser-hi, fins i tot en concentracions molt baixes per incrementar de manera molt notable l'activitat N-DAMO de Methylmyrabilis. Aquest plantejament integral del quan, a quina velocitat, per què, qui i per què, suposa una visió molt més àmplia dels problemes considerats, que no només conté elements addicionals pel que fa a l'enginyeria bioquímica, més tradicional, sinó que conceptualment és una aproximació holística enriquidora. Jo diria que és el moment de reivindicar una denominació clara que respongui a aquest concepte i que, al meu entendre, no està prou acceptat: enginyeria biològica. El concepte d'enginyeria biològica es pot interpretar de diverses maneres, segons les circumstàncies.
L'expressió més valenta és justament la denominació triada pel Departament d'Enginyeria Química, Biològica i Ambiental de l'UAB. Les universitats més prestigioses dels Estats Units d'Amèrica han apostat fa molts anys per denominacions similars, la més freqüent Chemical and Biological Engineering, mentre que Europa s'ha actuat amb més prudència i només en alguns països com el Regne Unit i Portugal, on s'imparteixen graus i màsters amb orientacions no sempre similars, té un abast significatiu. La UAB, sota l'impuls encertat del rector Carles Solà, va ser la primera universitat espanyola en visualitzar la necessitat d'estudis específics de biotecnologia i, en conseqüència, la primera a implantar-los com a títol propi al 2002. Avui, la carrera de biotecnologia s'imparteix en 33 universitats espanyoles i té una gran demanda. La seva estructura i concepció bascula molt més sobre aspectes biològics bàsics que cap una orientació més aplicada. I ara, des d'aquesta tribuna privilegiada, m'atreveixo a suggerir una idea. Estic convençut que la UAB està en condicions òptimes per emprendre la nova iniciativa de crear un títol d'enginyeria biològica, que seria nou al món universitari. Sota aquesta visió, els conceptes biològics servirien com a base sòlida per al desenvolupament dels bioprocessos, que seria la paraula clau. Sens dubte, cobriria una demanda important en el camp de la investigació i la producció de compostos farmacèutics, alimentaris, biocombustibles, etc. I seria un signe distintiu de l'UAB al mapa universitari espanyol i internacional. Un nou repte. En pitjores ocasions no s'han trobat. En el temps de maduració d'aquest discurs he pogut reflexionar sobre claus que considero importants per al desenvolupament d'una carrera científica, però que crec que són completament aplicables a la vida personal i familiar. Tractaré de condensar-les en tres paraules. La primera és il·lusió. Tot projecte vital passa per moltes etapes, d'èxits i fracassos, d'alegries i disgustos. Una mentalitat positiva permet encarar millor les dificultats. La il·lusió és la palanca que facilita el desplaçament de la zona de confort. Una seriosa amenaça a la creativitat. Amb il·lusió es plantegen nous reptes que alimentin l'emoció i l'entusiasme i que siguin un revulsiu davant d'una posició acomodatícia que finalment resulta estèril. La segona paraula és compromís, un element fonamental. Significa constància i treball rigorós. El convenciment d'avançar per un camí encertat, encara que sempre reevaluant críticament l'evolució. Compromís és resiliència davant d'una posició, és resiliència davant del fracàs. Compromís amb la rigorositat de la ciència. I sense dubte la tercera paraula és el valor de l'equip. Cal alimentar-lo amb tenacitat i afecte, amb generositat, en un ambient estimulant on prevalgui el factor humà, on cada un dels membres se senti respectat i reconegut, on es comparteixin lideratges i es fomenti el creixement personal. En aquest moment que porto recorregut una part molt important del meu cicle vital, tinc tant per agrair que no em resulta una tasca senzilla. Per descomptat a la meva família, per la seva ajuda i comprensió, han estat i són un suport imprescindible, una força motriu i un estímul inesgotables. Els amics, diversos i necessaris suports bàsics que ens connecten amb el conjunt de la societat, que saben estar amb nosaltres en els moments bons i dolents. I, per descomptat, els meus grups de recerca de Bellaterra i de Santiago, amb els quals vaig compartir tantes il·lusions i projectes. M'omple de felicitat veure els seus grans desenvolupaments personals i professionals. Em sento molt afortunat i agraeixo a la vida tantes alegries i satisfaccions com la de poder compartir el dia d'avui amb vosaltres. Crec que en mi s'han complert els anhels que el seu dia sol·licitava el gran Ausias Marc, quan deia «Veles events amb els desigs complir, faen camins dubtosos per a la mar». Moltes gràcies.
m'oblidaré mai més d'aquest moment. Moltíssimes gràcies. Ara a continuació tindrem, després d'aquest meravellós discurs, tenim l'actuació de musical a càrrec del cor de cambra de l'UAB, dirigit pel Poire Bellver. Eres tu o diria? Tradicional galega en honra que onte foi o Día das Letras Galegas, o 17 de maio. Bon día, som el cor de cambra de la UAB e ara cantaremos unha canso tradicional galega. La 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 la. La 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 la. Do.
Director de l'Escola d'Enginyeria, doctor Juan Antonio Baeza, padrí, rector Pascual, rector Solà, rector Arbois, doctora Maria Jesús Espuny, síndica de l'UAB, autoritats acadèmiques de l'UAB, ja no anomenaré perquè entre els que estan de l'Autònoma i també les autoritats acadèmiques d'altres universitats que han vingut a aquest acte tan important, membre del personal d'administració i serveis, estudiants, familiars i amics del doctor Juan Manuel Lema, amigues i amics, avui crec que la majoria dels que esteu aquí sou més que mai amics. Avui, a proposta de l'Escola d'Enginyeria, la Universitat Autònoma de Barcelona ha concedit al professor Juan Manuel Lema el grau de doctor honoris causa, la més alta distinció acadèmica en reconeixement a la seva trajectòria destacada en l'àmbit de l'enginyeria química, biològica i ambiental.
i de la, sense, de la seva sensibilitat envers de la Universitat Autònoma de Barcelona, tal com ens ha descrit. Com a investigador de l'àmbit de l'enginyeria química format a la UAB, he de reconèixer que l'esdeveniment que avui ens aplega en aquesta sala i que tinc el plaer de presidir té un significat molt especial, perquè l'inici de la meva carrera acadèmica ve estretament relacionat amb el doctor Juan Lema i del doctor Carlos Solà, al capdavant del departament de la, llavors, Departament de Química Tècnica de la UAB. Soc testimoni i partícip del clima il·lusionant dels inicis del departament i he tingut la sort de viure l'ambient d'entusiasme que es desprèn quan és part, quan ets, sents part d'un projecte ambiciós i pioner. Un temps, tal com descrivia el doctor Lema, on tots els membres del departament aprenien dels nostres companys. Estudiaven el llibre El Biochemical Engineering Fundamentals del James Bailey, que no li dèiem així, però no ho diré, i on tothom era important i aportava les seves habilitats. En Carles Casas ens ensenyava a treballar amb el microorganisme, no sé si ho va aconseguir mai, però jo, els que en aquell moment estaven, on cada dia era un descobriment. I es va constituir una família, una veritable família amb molta il·lusió, moltes hores d'estudi, no us ho podeu imaginar. D'oci, de paelles i fins i tot algunes traques pels passadissos del Josep París. Però el més rellevant va ser la definició, tal com ha dit el doctor Lema, d'una estratègia de recerca on la biotecnologia industrial, no diré biològica, no diré altres coses, apareixia i omplia tots els racons, tots. Era, la, bueno, era tot. Fins i tot les vacances també ens anaven a visitar altres departaments. Com el professor Juan Antonio Baeza ens ha recordat en el seu Laudatio Excellent, avui acollim en el nostre claustre de doctors a una persona amb una trajectòria personal i professional molt vinculada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Un vincle que va més enllà de l'activitat docent i investigadora, perquè el doctor Lema ha estat una persona fonamental a l'hora d'introduir noves línies i camps emergents de docència i de recerca a la nostra universitat. El doctor Lema ens ha fet un retrat brillant i concís, més o menys, de l'ambient que respirava l'Autònoma de mitjans dels anys 70, amb algunes fotografies del rectorat on no es podia ni reconèixer. La UAB era una universitat molt jove, però fortament compromesa amb un model d'universitat respectuós amb els principis bàsics d'autonomia, participació i compromís social. Una universitat nova, oberta i innovadora, que malgrat la manca de recursos i instruments de gestió, intentava avançar en la materialització d'una visió d'universitat comparable als campus universitaris de referència. I és gràcies a la complicitat entre el professorat i l'ímpetu col·lectiu de la comunitat universitària que l'UAB aconsegueix esdevenir una universitat innovadora i capdavantera en el desplegament de noves propostes docents i en el desenvolupament de les línies estratègiques de recerca. Cal tenir en compte, però, que aquest anhel col·lectiu fructifica gràcies a la perseverança i al lideratge de persones concretes, i el doctor Lema n'és una de destacada. La seva lliçó, en la seva lliçó, el doctor Lema ha esmentat diverses vegades les paraules aventura, il·lusió, entusiasme, ambició, risc, visió, talent i estratègia. Ho pensava cada dia. Sens dubte, aquestes paraules sintetitzen gran part dels ingredients necessaris per desplegar projectes de gran envergadura. Segurament la inconsciència innata també ho és. La posada en marxa de les línies de recerca en enginyeria bioquímica a la UAB en són un exemple excel·lent. La tenacitat, l'obstinació del doctor Lema i també del doctor Carles Solà és capdalt a l'hora d'aconseguir consensos, mobilitzar recursos i formar investigadors per introduir aquest camp de recerca emergent al nostre país. Cal destacar que, per necessitat i per oportunitat, l'activitat investigadora del departament parteix d'una visió eminentment pràctica que apropa la universitat al teixit industrial,
un enfocament que connecta clarament amb l'estratègia actual de la investigació orientada, tal com ens ha dit, i orientada i dirigida sempre a respondre als reptes de la societat. Quan resseguim l'itinerari biogràfic del doctor Lema, de seguida copsem la característica fonamental que es desprèn dels projectes en els quals ha estat implicat i dels quals ha estat directament promotor. La voluntat i la generositat de construir comunitat, de compartir coneixements, de formar investigadors, en definitiva, de construir i consolidar tradició investigadora. I aquest és un llegat molt important perquè n'assegura la continuïtat i fonamenta l'atracció de nou talent. És per aquest motiu que, més enllà de la rellevància evident del doctor Lema en l'àmbit de l'enginyeria bioquímica, cal agrair profundament el seu lideratge en la formació de grups de recerca consolidats i competitius. Tant a l'UAB com a l'Universitat de Santiago són testimonis, però bueno, podríem dir molt més llocs on ell sempre ha anat col·locant la seva llavor. Al final del seu discurs, el doctor Lema ha sintetitzat magníficament els elements clau del desenvolupament d'una carrera científica: il·lusió, compromís i equip. Si m'ho permeteu, jo afegiria un quart: mestratge. M'explico. Crec que tots estarem d'acord en que els factors capdals que fan de la universitat un entorn privilegiat per la transmissió i la creació de coneixement és en gran mesura l'existència de professors excepcionals. Professors que ens desperten la curiositat per saber, que ens acompanyen i ens orienten en el nostre itinerari formatiu, que ens ajuden a l'hora de prendre decisions importants, que alhora ens inciten a prendre riscos i a entomar nous reptes. Professors, com el doctor Lema, compromesos amb la tasca docent i de recerca i, sobretot, compromesos amb els seus estudiants i amb la missió de la universitat. És evident que ha estat una gran vàlua per la UAB poder comptar amb la dedicació i el consell del professor Juan Lema. El seu caràcter reflexiu i afable, el seu rigor, el seu exemple de la defensa d'una concepció d'universitat profundament compromesa amb l'avenç de la ciència i amb el progrés de la societat representa un exemple i un estímul per l'autònom. Un compromís personal i ètic que la nostra universitat espera ser capaç de transmetre als seus estudiants. Per acabar, recullo el consell que ens ha fet el doctor Lema en referència a la proposta d'una nova titulació en enginyeria biològica. Crec que, tal com diu, l'ecosistema de l'UAB és un lloc privilegiat per començar a pensar en aquesta proposta. Et sempre s'avança. Confiem, això sí, en que des de les institucions competents implementen allò que la LOSU estableix en matèria de finançament, no diré de les altres coses, però de finançament sí, destinar l'1% al sistema universitari de recerca, com a mínim, del sistema universitari català. És un honor per a la nostra universitat acollir el doctor Juan Manuel Lema en el nostre claustre de doctors. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Pensant en la litúrgia, i aquí no fem... Nos alegritomus.
in mundo fuere, ubi sunt qui ante nos, in mundo fuere, transeas ad soperos, abeas ad inferos, quos ibis vivere, quos ibis vivere. Vivat academia, vivat professores, vivat academia, vivat professores, vivat membrum quod vivet, vivat membra quel livet, semper sit in flore, semper sit in flore. I amb el Gaudeamus finalitza, aixequem la sessió i teniu tots un refrigeri al piano, que és el lloc tradicional, i podem departir i parlar amb els nostres amics. Un moment, ara una vegada acabada part formal, el doctor Lema té una tradició que jo crec que té l'inventari més gran de fotografies de qual... Si necessiteu alguna vegada una fotografia, acabo de veure una persona que no havia vist abans. Va per tu, Manet. Un moment, que aquesta... Una, dues, tres... Una més. Ahí está. Gràcies.